nois, benvinguts a un vídeo i avui tornem a estar a Minecraft. No me'n recordo ni el nom del joc. I avui ens anem allà al fons, d'acord? Vaca, on ets? Allà, Àlex. M'han dit que és una vaca, però que és un vacu, no és una vaca. No ho sabia, jo pensava que era una vaca, no un vacu. Segueixo amb el dubte. Ui. De si Àlex pot ser un nom de noi, o sigui, un nom de noia. Ja està, comencem a malgastar pedra. Crec que ho faré només un, perquè si no em quedaré sense pedra. Lo del voltant de fusta ho tinc a mitges, d'acord? Perquè em pensava que podria fer servir aquests arbres, però llavors queda la fusta diferent. O sigui que estic esperant a que creixin els arbres. Em queda... com anava dient? És que se'm buguegen les pedres, tio, i em passen aquestes coses, tio. No, tornem a buguejar-nos. Seguim recte. Per què no es pot? Potser no em deixa per el nivell on està. En plan... Veus? Sabia que seria una cosa d'aquestes. És que soc molt llesta, en veritat, jo, A veure, tenim canya de sucre i més aigua. Hia! Parkour, gràcies. Merci beaucoup. Oui, oui. Aigüeta. Perquè no se sent l'aigua. Sentiu l'aigua? Quanta aigua, Vale, a veure, què tenim aquí? Tenim canya... Mira, se'n torna a buguejar i... Pollastre rostit! També ens enduem l'e-cactus. M'enduc al forn, no? Vull dir... Tenim pedra, el cactus aquest que ja... anava a dir, hi havia alguna més, això. Vale, a veure. Tinc tronco de jungla, però... Això em passa per no mirar a terra. Jo em pregunto si des d'aquesta illa puc veure aquella d'allà. Si des d'aquesta illa puc veure aquesta illa d'allà, des d'aquella illa podré veure una altra illa? Ah. No. Han tingut. No. A veure, i si em faig un... I si agafo tota aquesta illa, tota, i la faig servir per eixamplar aquella? O sigui que aquesta illa realment no em serveix per res. La buido tota i la porto... Vaig a fer-ho. Buido tota l'illa i me l'enduc allà. Poso les illes juntes perquè, vull dir, que és millor tenir-ho tot junt o haver de fer camins. No m'agrada fer camins, perquè caic pel camí. No del camí a fer camins, sinó el camí que he fet. M'estava molestant. Ara per què se m'ha baixat el volum? O sigui, ara que poso bé tot el volum, se me'n va la música, no? Molt bé, no passa res. Sí, en veritat, sóc feliç. Molt bé, i se'm trenca la pala, doncs retiro de que sóc feliç. Anda, leche. Ai, no, que caic. No, que caic. Cascada a l'infinito. No! Em tiro per aquí. Sí, avall aquí torno a pujar. No. Anem a seguir trencant l'illa. M'hauria d'endur l'aigua. Primer necessito un cubell. No tinc per fer-me un cubell. Si no tinc per fer-me una pasa ni una pala. Per què vull una pala de ferro? Ostres, sabeu què em vaig fer? Un cop. El primer cop que em sembla que em vaig fer un supervivència aquí en ordinador. Quan em vaig instal·lar el Minecraft, perquè normalment jugo amb Xbox, jugava, tenia un aldeano que... Ah, mira, sí, tenia més troncos aquí. Que em va vendre... Què em va vendre? Ah, sí, li vaig comprar 9 pics de pedra i 2 aixades de diamant. I tenia 2 aixades infinites que feia servir per uns horts que eren com aquestes illes i no s'acabava, no vaig passar ni a la línia taronja de la primera aixada. Increïble. Què estava fent? No me'n recordo què he vingut a fer. Què he vingut a fer? Ah, a buscar picar pedra, és veritat. Se viene a acabar ràpida...
I bueno, nois, fins aquí el vídeo d'avui. No he aconseguit, o sigui, he aconseguit un diamant que he hagut de perdre, però no he aconseguit ni un de ferro, tio. Em faré un fart de picar pedra que no ho sap ningú. Fins que trobi ferro i el pròxim dia no quedarà illa de sorra. Vamos, la illa del desert no hi serà. És que desapareixerà. Veieu aquella illa d'allà? Amb la cascada infinita que hem fet allà? Pues l'últim cop que la veieu. Vinga. Espero que us hagi agradat el vídeo. Ja sabeu, si és així, li doneu like al comprovar. Sí? Ho heu entès? Jo no. Bueno, si us ha agradat, doneu-li like i així jo me n'entero i fem una tercera part, d'acord? Ara sí, fins una altra.